para destacar la diversidad, el talento detrás de cada persona. Diversidad no es inferioridad, diversidad es complejidad en esta sociedad que vivimos y que tenemos que hacer cada día más inclusiva y más justa. Felicito, por supuesto, y reconozco siempre la tarea de Aspercar, que además de la tarea profesional, de contención, de apoyo, de la tarea técnica que también hacen, construyen verdaderos puentes, ¿verdad? De conocimiento, de autoconocimiento, de aceptación, y trabajan para hacer esta sociedad cada día más justa. Así que bueno, ahora daremos lectura al manifiesto entre todos y después caminamos todos hacia la inclusión. Gracias. Em ficaré com un rapero. Bon dia a tothom. Farem la lectura del manifest del Dia Internacional de l'Asperger 2024. Aquest 18 de febrer, des de la Federació Espectroautista Asperger de Catalunya, FASCAT, i l'associació Aspercamp, seguim commemorant i reivindicant el Dia Internacional de la Síndrome d'Asperger, un dia establert des de l'any 2007 que ens permet visibilitzar aquesta condició. Fa prop de 20 anys que les entitats d'arreu de Catalunya, que formen la nostra federació, seguim treballant amb perseverança per a garantir un suport terapèutic d'integració en la comunitat i defensa dels drets de les persones amb Asperger. La síndrome d'Asperger forma part en l'actualitat d'un ampli espectre autista neuronal. Actual té a nivells de suport 1 i 2. I el seu origen neurobiològic i el neurodesenvolupament dona com a resultat una manera particular de ser, de sentir i d'interactuar amb l'entorn, diferent a la de majoria de la població. La condició acompanya durant tota la vida i, segons les darreres estimacions, té una prevalença de 1 cada 59. Les persones amb el diagnòstic presenten una sintomatologia nuclear comú que comporta alteracions en la comunicació i les relacions socials. Interessos restringits, manca de flexibilitat de pensament i de comportament, dificultats en les funcions executives i de planificació, en la interpretació de les emocions tan pròpies com alienes i situacions socials, entre d'altres. També sol comportar una alteració en el processament dels estímuls socials i sensorials. Les persones amb la condició tenen un aspecte i intel·ligència dins la normalitat, fins i tot, en alguns casos, superior a la mitjana. El seu cervell funciona d'una manera particular i freqüentment el diagnòstic coexisteix amb d'altres, com poden ser el trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat, l'epilèpsia, les altes capacitats o la dislèxia, entre d'altres. Les dobles excepcionalitats, TEA més altes capacitats, s'ha convertit en un repte diagnòstic i d'atenció per al nostre col·lectiu, ja que presenten trets específics que dificulten encara més la seva detecció i, en conseqüència, l'atenció adequada. Les persones Asperger fan tal sobreesforç per adaptar-se al seu entorn social, escolar o acadèmic, laboral i de lleure, que en la majoria dels casos fa que desenvolupin algun problema de salut mental en forma de trastorn, d'ansietat, depressió, problemes de conducta alimentària, problemes de comportament, de la son i altres diagnòstics greus de salut mental. A causa de les dificultats esmenades anteriorment, algunes persones amb Asperger presenten unes necessitats especials que requereixen de suport específic per integrar-se de forma apropiada al seu entorn. Les manifestacions intrínseques a aquests trastorns constitueixen un factor d'alt risc en l'exclusió social de les persones amb TEA i que els costi comprendre les intencions dels altres. Moltes d'aquestes característiques s'accentuen progressivament amb l'edat i comporten un desafiament especial a l'hora de participar de manera activa a la societat i integrar-se en ella. A banda de totes les particularitats, dificultats i necessitats del nostre col·lectiu, el principal motiu pel qual ens vam començar a associar les famílies que més endavant van formar part de la Federació d'Entitats FASCAT va ser la creació, promoció i manteniment d'un sistema d'atenció terapèutica
especialitzada que l'administració pública avui dia no ens ofereix. El diagnòstic i l'atenció psicològica, els tallers d'habilitats socials, l'oci terapèutic i els projectes específics diversos adaptats a les característiques de cada entitat i territori que oferim als socis suposen un esforç organitzatiu i econòmic ingent per a les persones adultes amb la condició i famílies que formen part d'aquesta federació i d'Aspercamp. A més, gran part de les nostres associacions i de la federació rebem usuaris derivats del sistema públic sense cap tipus de suport que sostingui el nostre sistema assistencial. Això suposa un problema molt greu en la gestió, en la nostra gestió, que ja està provocant que no puguem arribar a atendre a tothom que ho necessita, ja que tenim llistes d'espera de fins a 6 mesos en alguns casos. En resum, des de FESCAT realitzem una tasca de salut pública amb recursos privats. Pel que fa a la sensibilització de la societat respecte al nostre col·lectiu, tot i que darrerament s'aprecia una major informació sobre l'autisme a la població en general, la manca de suports i coneixement rigorós fa que haguem de seguir treballant per resoldre problemes importants. Problemes com la detecció i l'atenció a les persones amb TEA l'ha de dur a terme el sistema públic de salut, ja sigui assumint aquesta tasca de manera directa o dotant de recursos les entitats que tenim l'expertesa i els coneixements. Crear ocupació. Més d'un 85% de persones amb la condició es troben en situació d'atur. Un reconeixement explícit de la discapacitat social que doni cabuda a les característiques pròpies de la condició i no dins la discapacitat intel·lectual o la malaltia mental. Amb els barems actuals hi ha un volum important de persones adultes que no aconsegueixen el 33% de discapacitat reconeguda. Instem a les administracions competents que tota persona amb el diagnòstic de TEA se li reconegui un mínim del 33% de discapacitat. Un sistema educatiu amb els recursos i formacions de professionals adequades a la neurodiversitat que pugui garantir una educació igualitària. Garantir un sistema de suport durant la vellesa adequat a les necessitats específiques del col·lectiu. Encara hi ha persones que relacionen autisme amb infants, però això no és així, ja que les persones amb TEA es fan adultes i després envelleixen. Especialització en la detecció de les dones amb la condició. En la major part dels casos arriben a un diagnòstic molt tardà, havent perdut un sistema de suport important al llarg de la seva vida i acumulant un patiment que molt sovint les fa desenvolupar problemes de salut mental greus. Amb aquest manifest, instem a la societat i diferents administracions a que lluiten plegats perquè les persones Asperger i les seves famílies aconsegueixin una societat més justa i tolerant i així es puguin desenvolupar de manera plena amb una actriu més per a la societat. Bé, abans de començar la caminada vull donar-vos les gràcies als patrocinadors i col·laboradors que han fet possible aquest projecte de la caminada de Cercap de 2024 de l'hivern. T'ho passaré. Bueno, esto es lo que se llama, si lo vamos a...
Calla, calla, que estoy...
Perfecte. Vinga, ara. Repetim. Ja, amb tots. Jo ja us tinc. Molt bé. Però què tal, bé? També possible que treball de la caminada, que ha sigut molt content, el treball dia té les noves lloguer de vehicles automàtics, voluntaris d'aquí, i a punt per lliure l'adrenalina i la bota humana. En el servei de l'arribada, que s'ha fet d'aigua, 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 que passeu cap allà. Organització. Ah, sí? I la Montse? Bé. Sí? Sí. Nosaltres hem fet la de 8 quilòmetres. No ha vingut la Montse? No, no, ella no. Ai, mira!
Aquí, com a més.
que no s'obrirà un dia pel Roger, que s'obrirà un dia amb tots quatre. Que és la mateixa banca? Anem allà, que hi ha gent. Sí, ara em foto les galetes de la Gòria. Hola. Hola. Yes. Domingo. Domingo. No hi ha camisa de motivacions. No, no tinc gràcia. Chicas. Thank you.
Grans allà? Sí, és el que queda, eh? No, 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 Sí, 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 sí.
Hola otra vez, buenas. Buen día.